Molt bon dia a totes i a tots. En primer lloc, agrair a la gent que s'ha quedat fins a aquest últim punt, perquè moltes vegades els estudiants és l'únic lloc on podem expressar-nos i la gent que se'n va ja no ens escolta. Per tant, agrair a tota la gent que s'ha quedat. Bé, jo volia comentar un tema. Jo soc estudiant de la Facultat d'Economia, però volia comentar un tema que afecta als estudiants de totes les facultats, de tota la universitat. I el que volia dir és que des del BEA voldríem exigir a l'equip rectoral que construïsca, que desenvolupe un reglament comú de l'ADR per a que no torni a passar el que ja va passar, per exemple, enguany i molts altres anys de la Facultat d'Economia, que en el cas del BEA, que som el segon sindicat més votat a la nostra facultat, ens vam quedar fora de totes les comissions. Aleshores, demanaríem, per favor, que per fi ja d'una vegada es faci un reglament comú per a l'ADR que respecte la pluralitat de totes les associacions i respecte el funcionament democràtic que té la nostra universitat. Ja per acabar, simplement m'agradaria donar-li al senyor rector un consell personal des de la modèstia, que bé, com veu, avui ha dit així, es suma a la protesta també està en contra de les retallades, però ho ha dit així, jo ho som nosaltres. Jo el consell que li dono és que faci com ha fet, per exemple, la degana de la Facultat d'Economia de la meva facultat, que el dia abans de la vaga estava en rectorat, a les 8 de la nit, en vez d'estar fent una cervesa, estava allí recolzant als estudiants i donant la mà als estudiants. I jo crec que si el que vol és que la gent ho sàpiga, això és el que hauria de fer, estar a la mà dels estudiants, estar a la mà dels professors, estar avui al capdavant de la concentració que s'ha fet, això és el que crec que hauria de fer. I ja per acabar, molt breu, simplement donar una nota informativa a la meva companya de veu, que és que n'hi ha més canals de televisió a part d'Intereconomia. Gràcies.